català, malgrat els 17 punts de Navarro, va caure a Kaunas en un final molt ajustat. El conjunt de Barçocas va notar la falta de producció dels seus interiors, especialment d'Ante Tomic, que va quedar en només 2 punts. Amb aquesta victòria, el Zalgiris ja en té una més que el Barça, que es complica la classificació pel play-off. I a Menorca hem estat amb Oriol Pagès, que precisament va ser entrenador ajudant del Barça des del 2013 fins a l'estiu passat. El tècnic ens ha parlat de la seva nova vida a Ciutadella i també d'Àlex Abrines, amb qui va coincidir al Club Blaugrana. Català de naixement i menorquí d'adopció, Oriol Pagès ha tornat a l'illa després de tancar la seva etapa al Barça com a ajudant de Xavi Pasqual. En espera d'una bona oferta per ocupar de nou una banqueta, continua formant-se i desenvolupa tasques de tecnificació al Boscor de Ciutadella. A mi em va molt bé també perquè sempre s'aprèn coses de nens, d'adults, de tothom, i així segueixo connectat al món del bàsquet, que el necessito i no ens podem desconnectar. Pagès va coincidir en el Barça amb el mallorquí Àlex Abrines. El tècnic creu que el jugador de Palma té condicions per consolidar-se a la NBA. Aquest primer any que està tenint està sent molt bo, està jugant pocs minuts però quan està sortint està ficant, la qual cosa potser és més difícil encara que quan jugues molts minuts ficar, i si segueix amb aquesta línia d'encert i treball que segur que no li faltarà, segur que es podrà fer un lloc a la NBA. Com a entrenador assistent del conjunt blaugrana, Oriol Pagès va patir el talent de Sergi Llull, a qui cataloga com un dels millors jugadors del continent. Cada any creix, un jugador amb molta decisió a l'hora de jugar, amb un jugador que ha hagut de treballar molt per arribar on ha arribat i està sens dubte sent un dels millors jugadors d'Europa de l'Eurolliga. El tècnic encara recorda amb nostàlgia l'ascens frustrat a l'ACB que va viure amb el Menorca Bàsquet l'any 2012. Et venen sobretot bons records, va ser uns anys molt bons pel bàsquet, una de les poques coses amb els anys que jo he estat aquí que crec que ha unit tota Menorca en una de sola. Mentre Menorca treballa per recuperar el bàsquet d'èlit, Oriol Pagès continua impartint el seu magisteri a Ciutadella.